perquè estimem el vell i el lleig i no volem ni sabem destriar-ho. Perquè l'espectacle és en el reduït i en el gegantesc, a allò viu i a allò mort, en el cel, en la terra i sota ella. Perquè, probablement, les obres de l'home parlen d'ell més que ell mateix. Perquè allò que estimem mai no ho comparem. Perquè en buscar podrem trobar. Perquè no negarem l'insòlit, encara ens destorbe el tòpic.
perquè ens agraden els extrems i les subtils diferències. Perquè no hi ha caps i casals sense les rodalies. Perquè som més del que creiem, perquè som ja molt de temps. Perquè sense un poc de passat no podrem evitar que molt de present acabe amb tot un futur. Perquè, si més no, som aire, aigua, terra, foc.
perquè qualsevol lloc, objecte i ser ho mereix, perquè de gusts no hi ha res etern. Perquè la vulgar realitat amaga encís. Perquè els camins rectes no són més que els sinuosos, que a les seues voreres hi és el món. Perquè una terra té més formes i colors que no pas els poetes li canten. perquè dominem i dominarem la natura, i aquesta ens domina i ens dominarà.
perquè quan el sol se'ns va, si més no, encara ens queda la lluna, la foscor i l'endemà. Perquè cal repetir-se, perquè calen 1000 paraules i 10.000 imatges, perquè en terra de tort som el cec que ha de palpejar-la per a que no res d'ella se li amague. perquè volem, perquè sabem, perquè podem, avui hem gravat de les pròpies imatges.